seva el company Jaume Alonso Cuevillas Sayrol perquè imparteixi la conferència anunciada sota el suggerent títol de la situació de l'estat de dret a Espanya. D'entrada procedeix presentar el conferenciant en la seva quàdruple vessant, que no són poques. És un jurista destacat en tant que catedràtic de dret processal a la Universitat de Barcelona i advocat en exercici professional. I en la seva condició d'advocat ha estat degà del Col·legi de Barcelona fa més de 20 anys quan ell no havia fet els 40. I president del Consell de l'Advocacia Catalana, a més d'altres càrrecs corporatius vinculats amb el seu deganat. Darrerament, en la seva tasca d'advocat, l'hem vist participant activament en la defensa del president Puigdemont i els altres membres exiliats del govern català davant dels tribunals belgues i alemanys. Autor d'una llarga llista de llibres sobre dret processal i concursal i receptor de nombrosos reconeixements i premis. En segon lloc, és economista i censor jurat de comptes. En tercer lloc, és comentarista de política i dret en diversos mitjans de difusió catalans on deixa l'empremta dels seus coneixements de dret, de l'anàlisi acurat i vitalista de les situacions més complexes, però també d'una ironia i d'un sarcasme a prova de qualsevol contingència negativa que es pugui fer present. I finalment, en quart lloc, ara de forma ben recent, polític en tant que diputat en el Congrés dels Diputats pel partit polític Junts per Catalunya d'ençà el mes de maig de 2019, on l'han situat els electors per defensar la independència de Catalunya. Amb aquests antecedents crec que està justificat que ens alegrem de tenir-lo aquí per parlar del que sigui, tant és. Però si és per parlar de l'estat de dret a Espanya, no a Burundi o al Senegal, no diré la frase «le escuchamos con suma atención» perquè a molts ens durà uns pèssims records. Però sí que estarem expectants al màxim perquè de ben segur que els crèduls tratarà de remuntar-los als tòpics tan gastats que proclamen que vivim en una espècie d'Arcàdia on els drets humans es respeten i on regna la separació de poders i no altra cosa, i on la justícia s'imparteix sense considerar el biaix ideològic dels afectats i sense considerar si els acusats són o no independentistes catalans. I tot això dit sense envermellir i amb la cara ben alta. Uf! Com aquest conte de fades Jaume Alonso Cuevillas ens costa que no s'ho acaba de creure, sentirem la visió alternativa i els dissidents en reconfortarem. Mirin, o mireu, per molt dels presents, el batxiller ja queda bastant lluny i fins i tot les classes de dret a la facultat també queden lluny. Però a ambdós llocs, el batxillerat i a la facultat, ens explicaren que havien de saber distingir la forma de la matèria, l'embolcall de la cosa embolcallada. Així doncs, per no caure en el parany que ens posen per entabanar-nos, fent-nos creure que Espanya és un estat de dret i etc., convé tornar sobre aquella diferenciació entre forma i matèria, violentar la legalitat per fer-la dir a les lleis allò que no diuen, posar-se una bena davant dels ulls per no veure la brutal vulneració dels drets humans que es duia a terme tot empresonant persones justes que no havien fet res més que defensar per procediments pacífics i democràtics la llibertat del seu poble, constituir-se els tribunals en els capdavanters de la repressió desfermada en contra de l'independentisme català, perseguir per tots els procediments la dissidència ideològica i la contestació, intimidar i coaccionar aquesta mateixa dissidència, tot això no diu res, ans al contrari, en favor de la suposada consagració de l'Espanya eterna a l'altar de l'estat de dret. Allò de què parlen tot plegat aquests fets és justament de la perpetuació d'unes estructures autocràtiques d'origen franquista que impregnen les institucions senceres. Allò de què parla és justament de la intolerància en la llibertat de les persones i els pobles. Per reviure un poc més allò que sabíem o havien de saber de la facultat, ens convindria recordar una altra diferència clau, aquella que ens permetia parlar de legalitat i de legitimitat sense confondre els termes i per raonar que un poder legal pot ser alhora un poder il·legítim
i que ho serà quan no respecti ni la democràcia, ni la llibertat, ni els drets fonamentals. Bé, acabat aquest discurs, que només pretenia presentar el conferenciant i ambientar la seva intervenció, voldria agrair i reconèixer la tasca feta per la Comissió de Drets Humans del Col·legi d'Advocats, entestada en tots els entrebancs que es poden imaginar en la defensa de quelcom tan primari i elemental com la llibertat. Llibertat per les persones i les col·lectivitats, llibertat per Julian Assange, en la consecució de la qual treballen de valent, i llibertat per tots els que lluiten per un món millor i tots els que lluiten per la llibertat per procediments pacífics i democràtics. I això inclou, com és evident, els independentistes catalans. Finalment, i per lliurar la paraula al nostre conferenciant, us voldria fer una confidència que m'ha traslladat un amic comú des de Barcelona. Li diuen, en el Jaume, en el seu entorn més immediat, JACS, no JAC, JACS. És un acrònim de Jaume, Alonso, Cuevillas i Sairol. Fet i fet, JACS, Jaume, gràcies per estar aquí i quan vulguis. Moltes gràcies, Sebastià. Bona tarda a tothom, els que esteu aquí i els que esteu darrere la pantalla. Bé, primer, per al·lusions, perquè m'has al·ludit, quan anaves dient totes aquestes coses, jo dic en català la paraula que li hem servit és tastaulletes, que picoteja una mica de tot i que al final tinc dubtes si acabo sabent res de res. Agraeixo molt la invitació que em feu des del Col·legi d'Advocats, des de la Comissió de Drets Humans. És una oportunitat nova d'estar aquí, la darrera vegada que vaig estar aquesta mateixa cadira, potser llavors hi havia 5, era per parlar d'una cosa més avorrida que l'avui, del recurs de reacció civil, després vaig estar també en una de concursal, i avui el lema que s'ha posat aquesta xerrada, que no pretenc que sigui una conferència perquè no tinc res a conferenciar, sinó que sigui una reflexió conjunta, llavors si us sembla jo parlaré una miqueta i agrairé molt i després voleu intervenir, preguntar i que reflexionem juntament. Du per títol Situació de l'estat de dret a Espanya. Aquest matí m'han fet 2 preguntes que em donen el peu a començar. Diu, quan durarà? Diu, depèn. Això es pot contestar o amb una emoticona rient i ja s'ha acabat, o pots estar parlant hores i hores. I després un periodista em feia una entrevista i em deia, i és casualitat, I quina casualitat que just s'havia convocat aquesta conferència, aquesta xerrada, sobre la situació de l'estat de dret a Espanya i precisament aquesta setmana hem conegut tota l'afer aquest del Pegasus i que s'espiava polítics de moment sense hagut catalans, però hi ha més de 130 afectats a tot l'Estat. Per cert, cada una d'aquestes punxades val 80.000 euros, que és una dada que no s'ha destacat. Diu, ja és casualitat. Dic, home, no tant. Aquesta setmana ha coincidit amb el tema aquest del programa d'espia als telèfons, però la setmana passada va sortir algun nou escàndol del rei emèrit. L'anterior setmana vam conèixer uns documents desclassificats de la CIA que diuen que el senyor X dels GAL era el president del govern de l'època i si ens ho haguéssim anat a 3 o 4 setmanes, és a dir, era molt fàcil encertar que amb el títol d'aquesta ponència fos el dia que fos, seria rabiosíssima actualitat. Perquè, clar, quan nosaltres mirem, i jo amb la defensa del president Puigdemont i d'altres polítics catalans he tingut ocasió de viatjar fora per tractar les euroordres, la imatge que tenen des de fora és que Espanya és un estat de dret amb tots els requisits. De fet, a Espanya consta tots els índexs democràtics com una democràcia plena, com una de les democràcies més consolidades i plenes del món. I si analitzem, ara s'agraïen professors de dret constitucional, si analitzem l'ordenament jurídic constitucional, tenim una Constitució que certament requeriria alguns retocs en algunes matèries, però que és perfectament homologable. Quan jo he tingut ocasió d'exercir com a advocat a Bèlgica, a Alemanya, a Escòcia,
i els agradaria amb ells tenir les lleis processals tan garantistes que hi ha a Espanya, perquè sobre el paper la llei d'enjudiciament criminal de 1882, que molts de vosaltres no havíeu començat la carrera encara, la llei d'enjudiciament criminal de 1882 era una llei supergarantista. Una mica antiquada, té més parxes que ja no queda quasi res de tantonejada, que no queda res de l'original, però era una llei supergarantista. Per tant, quan tu mires l'ordenament jurídic espanyol, doncs sobre el paper és evident, monarquia constitucional, separació de poders, ordenament processal molt garantista i, per tant, escolti'm, això plenament consolidat, plenament equiparable a qualsevol democràcia avançada. Segurament caldria, per millorar-ho, sempre té qualsevol país del món, té marge de millora. La Constitució espanyola, costa parlar-ne davant de professors especialistes en la... Perfecte, constitucionalistes són els professors de constitucional, no aquests que s'omplen la boca de dir les constitucions ni se l'han llegides, si se l'han llegida no l'han entesa, i la interpretació que fan és absolutament contrària al que diu. Constitucionalista també és un professor, una professora de dret constitucional, no un polític de Ciudadanos, del PP o de Vox. Doncs, segurament, l'article 14, per exemple, parlàvem abans, convindria incloure els drets lingüístics entre el faix de drets que han de ser protegits per la no discriminació i igualtat davant de la llei. De la monarquia podem parlar un altre moment o ara, és a dir, que sí, es poden reformar coses a la Constitució, però en general el problema no és la Constitució, és, com deia, la interpretació que alguns han fet de la Constitució. Les lleis, si baixem de la Constitució les lleis, aquí ja trobaríem més coses a dir. El ple, aquesta setmana hem tingut ple, hem estat 2 setmanes entre eleccions i la primera setmana de mes no ens fan treballar, que com que ens paguen poquet els diputats, el que fem una fortuna, doncs feia 3 setmanes que no teníem ple. Fa 3 setmanes vam discutir una llei de bebès robados, dels 30.000 supòsits que es calcula que hi ha de bebès que van ser robats durant el franquisme, sorprès de les seves mares i entregats a famílies en adopció que els compraven amb tota una xarxa clandestina. Vam parlar d'una llei de violència masclista per adaptar-la als estàndards internacionals. Vam parlar de modificar la llei de secrets oficials, que és una llei encara que està administrativista, que d'aquí alguna cosa també en sabrà. És una llei aprovada, rubricada pel general Franco i en un reglament signat per l'almirante Carrero Blanco, que potser sí que toca que els secrets oficials els adaptem una mica. Per tant, en matèria de legislació, segurament hauríem d'avançar i hi ha molta feina per fer. Però el principal problema que té l'estat de dret d'Espanya no és la Constitució, no són les lleis, la Constitució és millorable, les lleis són molt millorables, per descomptat, el principal problema que té Espanya és que el funcionariat, allò que s'ha dit anomenar el Deep State, no sé si són 20.000, 30.000, els funcionaris que manen a l'Estat, i ens centrarem en aquest auditori específicament el Poder Judicial, jutges i magistrats, però també Fiscalia, Advocacia de l'Estat, Tribunal Constitucional, els òrgans jurídics, però podríem també traslladar-ho a tot el que és l'Exèrcit, els cossos policials, els alts cossos funcionarials, Tribunal de Cuentas aquest que l'han descobert, no sabíeu això que us dedicava a l'administratiu o al constitucional, el que era. El problema és que tots aquests els organismes estan dominats majoritàriament per gent amb una mentalitat molt conservadora i per gent que no ha passat la barrera de la transició. Espanya es va anar a dormir el 19 de novembre del 75 sota un règim, si voleu la data del 6 de desembre del 78, la data d'aprovació de la Constitució, doncs tots els que la vigília estaven servint en un estat dictatorial, l'endemà es van llevar demòcrates de tota la vida. Perdoneu-me, deixeu-me que ho dubti. Es va decidir, això va ser una mica posterior, eliminar el Tribunal d'Ordre Públic,
que era el seu propi temps la continuació del Tribunal para la Represión de la Masonería y el Comunismo, i llavors aquest Tribunal d'Ordre Públic l'endemà es va llevar com a Audiència Nacional, la mateixa seu, els mateixos magistrats, etc. Que resulta que la vigília eren autoritaris i l'endemà eren ja servidors públics d'una estat democràtica, mentalitat democràtica. És evident que no. Perquè el gran problema que té l'estat de dret a Espanya, com he dit, no és tant un tema de marc legislatiu, sinó com és un tema d'aplicació. És un tema d'aplicació des d'una mentalitat molt regressiva, amb un percentatge elevadíssim de jutges que situen des del punt de vista ideològic a la dreta o a l'extrema dreta. Penseu que un 15% de la població espanyola ha votat a les darreres eleccions a Vox i comenten magistrats amics que si poguessin fer aquests sondeigs, que no existeixen estudis, dintre del poder judicial probablement passaria de la meitat. I si juntem Vox i el PP, que ha fet també una deriva autoritària molt important, segurament passaria del 70%, i aquest és el problema, que s'aplica el dret no amb una mentalitat oberta, amb una Constitució que ho permetria tot, amb una legislació que es pot adaptar de forma progressiva, sinó d'una forma molt regressiva. I especialment això ho hem començat a viure quan, arrel del procés polític català, ho hem descobert, com a mínim alguns, a mi en primeríssima persona m'ha tocat, es comença a fer una lluita contra la dissidència política al preu que sigui. Recordeu que a Espanya vam tenir un problema molt greu amb el terrorisme d'ETA. Quan ara rellegim la història d'aquells anys i la història de l'aplicació judicial del combat contra ETA, estem qüestionant moltes coses que en aquell moment segurament vam donar per vàlides o vam posar poc al nas, ens vam preocupar poc perquè podíem fins i tot entendre que estigués justificat quan es lluitava contra una banda terrorista que matava, però se'ns havia dit i repetit que sin violència se pot hablar de tot. I, de fet, els catalans hem intentat reiteradament buscar un encaix polític dins de l'estat espanyol. I vull recordar que l'any 2010, abans que es dictés la sentència pel Tribunal Constitucional que tombava la reforma de l'Estatut de 2006, el percentatge d'independentistes a Catalunya era d'un 15%. Jo tinc el convenciment que en aquell moment, si l'estat espanyol hagués fet una oferta d'encaix de Catalunya, que és la realitat que conec, però ho podríem aplicar a altres territoris, un sistema federal, confederal, d'encaix de Catalunya a Espanya, una majoria de la població catalana ho hauria acceptat, perquè és evident que els catalans, o una bona part dels catalans, la majoria dels catalans, m'atreveixo a dir, tenim molts llaços amb Espanya, llaços familiars, d'ascendència, de vincles, emocionals, ens és més proper, òbviament, no només perquè administrativament tinguem la condició d'espanyols, sinó per moltes circumstàncies ens és molt més proper l'estat espanyol que l'estat francès o l'estat anglès. I segurament estic convençut s'hauria acceptat. Però quan Catalunya, els representants polítics de Catalunya van intentar reiteradament buscar aquest encaix en forma de blindatge de competències, de reforma de l'Estatut, de pacte fiscal, la resposta va ser no. I no només la resposta va ser no i no, sinó que a més aquesta resposta va anar acompanyada moltes vegades d'una dosi d'humiliació innecessària. Jo recordo els anys que, quan era del Col·legi de Govern 35, em tenia, i que llavors em van fer vicepresident del Consejo General de l'Abogacía Espanyola, quan vaig descobrir de veritat que era espanyola. Cada setmana a Espanya en pont aeri, llavors per això l'AVE no existia, no s'havia malbaratat tant encara, i anava cada setmana, i al cap de 6 o 7 anys, que a més ens reuníem cada setmana, i quan es casava la filla o la neta del decano de no sé dónde, tots el proper Consejo General, la propera permanent, la fèiem a no sé dónde perquè anàvem a la boda de Titita, que és la nieta de no sé què, i tots anàvem a la predilació de la torre, no sé què. I després de moltes setmanes i molta convivència, viatges i tal, vaig aconseguir que al cap de 6 o 7 anys
un em digués, oye, tu para ser catalino no eres mal chico. I jo crec que anècdotes com aquestes les tenim tots, per ser catalino pero de verdad, habláis catalán hasta por teléfono, Una funcionària judicial és que la fiscal que m'ha tocat al jutjat em deia, però de verdad, ja hablas a tu hija en catalán, pobre. És a dir, que tots hem viscut coses d'aquest tipus i quan hem intentat fer un encaix no ha estat possible i això ens ha arribat al punt de no retorn on som ara. Breu pinzellada del procés, no és el que principalment vull parlar, però vull recordar-vos només que se'ns havia dit això, sense violència es pot parlar de tot, les idees polítiques són llibres, nadie serà condenado por sus idees polítiques, però vull recordar que l'any 2005 es va despenalitzar el delicte que existia des de 2002, el delicte de convocatòria de referèndum il·legal. Quan es va despenalitzar, es va debatre al Congrés i van dir, bueno, pero si un parlamento autonómico declara independencia pacíficamente del territorio, no tendremos armas de lucha penal. Però es va dir, i consta el diari de sessions del Congrés, no és problema perquè tenim suficient con declarar-lo inconstitucional, com es va fer amb el referèndum o el botifarrèndum que li van dir del 2015, i esto es una botifarrada, esto no vale para nada, no tiene ningún valor jurídico, fuera. Però el que passa que en aquell moment l'Estat és sent humiliat, perquè després de que, recordeu, el Rajoy havia promès a tota Europa que, el traductor del Rajoy havia promès a tota Europa, a tots els líders europeus, que el referèndum no se celebraria. No habrá urnas, no habrá papeletas, no habrá colegios, hemos descabezado todo el movimiento. Després d'això, resulta que, malgrat fer un destacament de policies i guàrdies civils ingents cap a Barcelona, allotjats, que hi ha que ser expert en màrqueting per fer-ho amb un vaixell de la Vox Boni, malgrat això van haver-hi urnes, paperetes, col·legis, votacions, i a sobre intenten, per el Puigdemont no vota, i el Puigdemont i se'ls escapa sota un pont. Recordeu que hi havia 2 helicòpters de la Guàrdia Civil seguint-lo, però des d'un pont hi havia un altre cotxe, i va votar un altre cotxe. I va agafar un atac de ràbia que va desfermar tota la violència policial de l'1 d'octubre i després unes condemnes absolutament injustificades. No hi ha rebel·lió, no hi ha sedició, coincideixen la majoria de penalistes, de professors i catedràtics de dret penal de tota Espanya, no catalans, que són parcials, ho han dit tribunals de fora, informes de diversos organismes internacionals, han dit que res d'això i el que hi ha és una lluita contra la dissidència política. Espanya, sobre el paper, és un estat de dret, és una democràcia plena, però Espanya no tolera la mentalitat central espanyola, d'una part del deep state espanyol no tolera la dissidència i, en el cas de la dissidència, utilitza tots els mitjans que té al seu abast i, clar, un estat té molts mitjans, utilitza mitjans legals, il·legals i claveguerals, com hem vist. I això és el que ha permès que fent una interpretació del Codi Penal absolutament insostenible s'acusi per rebel·lió i s'acabi condemnant per sedició els líders polítics que no van tenir ni una gota de violència ni van incitar-la de cap forma i ha permès que estem a la situació. Fixeu-vos un panorama breu de les notícies, que és igual, agafeu el que em deia el periodista, molta casualitat, agafeu qualsevol cosa, el rei emèrit, ja hem parlat abans, es coneixen escàndols de corrupció, de blanqueig de capitals, etc., però el Congrés dels Diputats decideix amb una majoria que va des de Vox fins a Podemos, exactament el mateix. Vox a Podemos, els 4 partits, Podemos, PSOE, PP i Vox, han fet una proposta conjunta per el nomenament, per l'etern nomenament aquesta setmana dels vocals de la Junta Electoral Central. A tota Europa s'aïlla l'extrema dreta. Aquí els filocomunistes pacten amb l'extrema dreta quan es tracta de defensar la unitat de la pàtria. I aquest mateix congrés amb aquestes majories veta que es pugui investigar el rei. Escolti'm, el rei serà inviolable, discutirem si jurídicament és inviolable des que va abdicar, si inclús abans d'abdicar, és evident que des que va abdicar, si es va modificar la llei orgànica del Poder Judicial per aforar-lo davant del Tribunal Suprem, ja no gaudeix d'aquesta inviolabilitat.
discutirem si mentre era rei només era inviolable perquè els actes que feia en funció en la condició de cap d'estat i per tant referendats sempre per algun membre del govern o també pels seus afers particulars. Què passa si el rei hagués violat? Pot ser violador però no inviolable. Discutirem aquest debat, podrem tenir aquest debat jurídic, però a més és evident que si hi ha hagut supòsits de suposada corrupció, no haurà estat el rei sol, sinó que hi haurà molts empresaris que han cobrat o pagat comissions i, per tant, tindria tota la lògica fer una comissió d'investigació. Surt un tema tan greu i escandalós com ja era una cosa publicada per la premsa, però tenir una confirmació de la CIA, no de la tia del Mortadelo i Filemón, de la CIA, de la Central d'Intel·ligència Americana, que es diu que el senyor X dels GAL, el que va ordenar o com a mínim autoritzar tots els assassinats que per raó d'estat es van fer a l'època dels GAL, era el president del govern. Es demana una comissió d'investigació negativa, absoluta, de remoure tots. Serem aquesta setmana a l'afer Pegasus, que 130 polítics i dirigents socials de tota Espanya han estat investigats. Això a qualsevol país, a qualsevol democràcia mínimament consolidada, el Watergate és això. El Watergate es descobreix que el president està ordenat o consentit que s'investigui a polítics opositors i això fa caure el president dels Estats Units. Creieu que passarà alguna cosa a Espanya per tot el tema aquest dels espies? Molt em temo que no. I això aneu buscant. Els escàndols de corrupció moltíssims que afecten a tots els grans partits, espanyols i catalans, tots els grans partits. Fixeu-vos quina diferència de tracte que hi ha. La justícia no és cega com se la dibuixa habitualment, la justícia es simbolitza amb la imatge d'una dona cega perquè no li importa què tingui davant i va buscar la veritat formal amb independència que el que tingui veritat sigui afí o sigui hostil, m'és absolutament igual. Però aquí fixem-nos que la justícia no tracta per igual quan es tracta d'un màster que ha fet no sé si a Oxford o a Aravaca i que hi ha totes les presumpcions que no és real i que altres persones que estan en jurisdicció ja han sigut imputats, però llavors com que resulta, que és un dels pecats originals que tenim un poder judicial, com bé dient el Consell d'Europa, des de fa molts anys, la cúpula del Consejo General del Poder Judicial el nomenen els partits polítics, des del govern, des del Congrés dels Diputats i des del Senat. I aquest Consejo General del Poder Judicial és el que anomena tots els magistrats del Tribunal Suprem, de totes les sales, president d'audiències, de tribunals superiors, etc. I això ha fet una colonització i, per tant, recordeu, vamos a controlar la sala del Supremo por detrás, perquè, efectivament, el PP majoritàriament, perquè ha estat el partit que més incidència ha tingut, però també el PSOE, han ocupat perquè cada vegada que s'ha de fer una renovació no es trien els millors pel seu currículum, sinó que en funció dels percentatges parlamentaris que tenim, a tu et toquen 8 i a mi 4, o a tu 9 i a mi 5. I llavors jo no em fico amb el teu cupo i tu no et fiques amb el meu. I, per tant, aquí s'ha anat posant, s'ha anat colonitzant i ja està. Aquesta cúpula judicial resulta que és la que després ha de jutjar els aforats. I aquí és on tenim el greu problema. A Espanya hi ha 5.500 jutges i magistrats. I, en general, molts que són francament millorables, però en general els jutges i magistrats espanyols fan una bona feina atesa la precarietat de mitjans que tenen. Però el problema principal el trobem a la cúpula i especialment quan afecta aforats, perquè els aforats o bé són casos de corrupció i afecten amics i llavors no miro i deixo que prescriguin temes o acaben amb absolucions o arxius, casos que en altre cas serien segur conduirien a una condemna o afecten els dissidents polítics i en aquest cas tota la violència. Tots som segurament iguals davant de la llei, ho diu l'article 14 de la Constitució, però davant de la justícia no som tots iguals. La justícia no actua per igual quan procedeix contra uns o quan procedeix contra altres. I tot això, a més, agreujat pel fet que no hi ha mecanismes de control.
si un magistrat del Tribunal Suprem creus que ha dictat una resolució injusta, si resulta que els fons del dret ens han canviat. Quan jo estudiava, quan molts de nosaltres estudiem tots, suposo, no? Entre les fonts del dret no ens posaven al segon nivell els WhatsApp del Tribunal Suprem, no? La Constitució, la llei, les costums, però el WhatsApp del Tribunal Suprem no. Doncs, clar, si resulta que algú aquí ha intentat fer comès potser un delicte de coaccions o qualsevol jutge o magistrat ha prevaricat, qui els ha de jutjar? El propi Tribunal Suprem. Un dels greus problemes que té la justícia a Espanya, un és que el nomenament està controlat pels partits polítics. Per tant, denunciat reiteradament pel Consell d'Europa, no compleix els estàndards d'imparcialitat exigibles. Segona cosa, una manca de responsabilitat. La responsabilitat del Poder Judicial s'ha de demanar davant del Poder Judicial, que és un estament molt corporativista. I per tant, tot això fa que sobre el paper sí tinguem un estat de dret, però el funcionament pràctic d'aquest estat de dret no té mecanismes de denúncia eficaços quan es denuncien vulneracions. Això hem vist que ha començat contra la dissidència política catalana, va començar contra els bascos, però llavors eren unes altres circumstàncies, llavors hi havia assassinats, es produïen atemptats terroristes contra els catalans que no han produït violència, han hagut condemnes brutals, absolutament injustes, i si voleu després aprofundim, però veieu que això es va extenint. Ara, com que aquest poder judicial, aquesta cúpula del poder judicial, majoritàriament molt conservadora, creu que el poder natural ha d'atentar a la dreta, i si l'atenta a l'esquerra són uns ocupes, no? Doncs ara ja comencen a anar també a perseguir la dissidència política. I veurem com ja estan perseguint des de Pablo Iglesias a altres líders d'Unidos Podemos. Veiem altres manifestacions, veiem com durant el confinament hem vist unes imatges de brutalitat policial inadmissibles en un estat de dret. Gent que s'adaptava al confinament, que no portava la mascareta, que segurament requerien el problema de legalitat aquí sobre aquestes multes i tal, però és a dir, que podien ser mereixedors d'una sanció administrativa, però no d'una pallissa policial que a sobre, quan s'ha denunciat, el ministre ha dit que nada, casos aislados i que no passa. Per tant, tenim un problema sistèmic. Podríem estar parlant hores sobre diversos assumptes, diversos casos que tots tenim a la ment perquè són portada de diaris i de telenotícies cada setmana que fan qüestionar l'estat de dret d'Espanya. Europa comença a obrir els ulls, en general de l'organització. Jo abans he explicat una anècdota que em va passar el novembre del 17. El novembre del 17 tots just acabaven d'empresonar part del govern, llavors van entrar els advocats per defensar els empresonats i jo me'n vaig anar ja a començar a realitzar la defensa dels exiliats i vam tenir una reunió a Brussel·les surrealista, perquè anàvem al Gonzalo Boí, llavors no el coneixia, ell era l'advocat que havien designat el Toni Comín i la Meritxell Serret, i ell havia contractat un equip d'advocats. Jo portava el president Puigdemont, els consellers Puig i la consellera Ponsatí, havien contractat un altre equip d'advocats. Llavors vam reunir-nos tots junts, érem els 5 clients catalans i jo que parlàvem entre nosaltres en català, amb el Gonzalo Boye parlàvem en castellà, un dels advocats, en Cristóbal Marchant, també parlava castellà, nosaltres amb els advocats majoritàriament parlàvem en francès, però el Gonzalo i la Clara no parlen francès i per tant parlaven amb ells en anglès i ells parlaven flamenc. És a dir, érem 18 persones en una sala parlant 5 o 6, era una cosa complicada. Que els explicava, entre que els noms no sabien qui eren, perquè aquí dic no només, però aquí dic Puigdemont, Junqueras, tothom situa sap, però el 17, uns flamencos que ens van explicar Puigdemont, Junqueras, no tenien res, no? I a sobre deien, no, és que nos acusen d'un delicte de rebel·lió, 30 anys, més greu que l'assassinat, més greu que el terrorisme, però no hi ha hagut violència. Mirant estrany,
Ens van notificar la querella un dia festiu, ja en èpoques d'aquell, i una querella que tenia 116 pàgines, que els documents, a més, era un link en paper, que si toques el paper no s'obre cap link. I ens citaven un dia festiu per estar l'endemà a les 9 del matí en un tribunal a 600 i escaig quilòmetres de distància, i quan a més no era competent, perquè eren membres del govern català i estaven aforats en un tribunal de Barcelona, i explicaven tot això, entre tot els idiomes, que no ens entenien, que no els quadrava res. A més, el Gonzalo, que quan l'heu tingut aquí, em sembla, no?, al col·legi, mira'm aquelles ulleres, que llavors va parlant amb tu i mentre parla amb tu fa un tuit, i ahí lo dejo. I fuma com unes cigarretes electròniques, i em porta sempre 2 o 3, i les té compartides i s'ajup, se'l carrega o no sé què. I amb una d'aquestes que vam dir, llavors el Gonzalo fa alguna cosa, fa un tuit i fa una pipada d'aquest, i jo vaig veure que els belgues aquells es miraven entre ells i deien estos tíos fuman rifa, perquè si no, no els hi quadraven, no entenien res. Els nostres propis advocats, els advocats pagats per nosaltres, no els hi quadraven el que estaven dient, que són marcians, venen d'un altre planeta, no té cap sentit res del que estaven explicant. Clar, des de llavors fins ara, que han passat ja 2 anys i mig, les coses han canviat molt, perquè l'estat espanyol, com a estat de dret, s'ha desprestigiat per si sol. S'ha desprestigiat per si sol quan ha intentat impedir, per exemple, que Puigdemont, Comín i Ponsatí siguin eurodiputats. Primer, intentant excloure'ls del cens, perquè com que tienen un domicilio que no cuadra con el padrón municipal, pues no pueden estar. Finalment, son candidatos y surten escollits. Si no vienen a Madrid y juran la Constitución, no seran eurodiputados. Han sigut en Junqueras, que hauria de ser no, perquè van reinterpretar el requisit del suplicatori i van dir que com que ja estava processat no calia el suplicatori. Després van fer la trampa aquella de demanar la qüestió prejudicial i després canviaron, no, es que le ha pedido per la situació de prisión provisional i ara no va. Però tot això, des d'Europa ho van veient i no els hi quadra. Per tant, i a més és que les manifestacions dels dirigents polítics espanyols no m'ajuden. Jo recordo que un dia parlant amb el president Puigdemont que ho va parlar i li deia, Carles, digue'm la veritat, diu, el Borrell l'has nomenat tu, no és un infiltrat nostre, no? Perquè si no, no ho entenc, perquè la feina que ha fet per desprestigiar l'estat de dret a Espanya és increïble. És a dir, en resum, que havia dit i no he complert, com era d'imaginar, que parlaria molt poquet perquè em sembla molt més interessant el debat que puguem tenir sobre el paper. Espanya, sobre el paper, és un estat de dret, és indiscutible. Sobre el paper compleix tots els estàndards europeus i internacionals per ser qualificat com una democràcia plena, però la realitat pràctica és que aquests estàndards a la pràctica no es compleixen, especialment quan es tracta de lluitar contra la dissidència. Espanya, quan parlo d'Espanya, parlo d'aquest poder, aquest estat dintre de l'estat, que és el que mana. En la realitat, Espanya no concebeix la dissidència, no l'entén, no entén que puguem parlar una llengua diferent. El país català està per telèfon, coses d'aquestes que veiem. No entén que alguns, després de molts anys d'intentar encaixar Espanya, hagin decidit que no tenim camí a Espanya i que, per tant, l'única via que els catalans tenim és la de la independència. Això es descol·loca molt, M'ho diuen al Congrés, però tu eres catedrático, has sido decano en colegio de abogados. ¿Cómo puedes ser independentista? Això és d'indocumentats, no? És un tio estudiat, com pots tenir aquestes idees esbojarrades, no? Per tant, estat de dret sobre el paper sí, però és evident que la situació de l'estat de dret a Espanya és molt, molt lamentable. Jo deixo aquí de moment i no sé com ara hi ha un debat, em sembla un... Sí. Moltes gràcies, Jaume. Bé, el debat de dues possibilitats. Aquí es presenta a la sala, no hi ha micros per raons sanitàries, han de fer la pregunta viva veu
i jo l'he de reproduir perquè els que estan fora de la sala la puguin sentir. I també he de reproduir les preguntes que facin a través del xat. Això endavant, que hi ha molta matèria i pot ser molt interessant el debat, com ha dit en Jaume, sempre és molt enriquidor. Quan vulgueu. Sí, diràs el nom, per favor. Gina, sí. No t'havia reconegut. S'han emmascarat. Volia saber, en el seu judici, quines perspectives té l'independentisme dins del marc legal d'aquestes condicions polítiques. Bé, la Gina Garcia demana sobre perspectives de l'independentisme dins l'actual marc legal. És així, no? I les condicions polítiques actuals. Dins el marc legal i les condicions polítiques actuals. Bé, jo no tinc una bola de vidre. De dret no en sé res. Fa 36 anys que em dedico a això, però dic moltes vegades que els 34 primers no compten perquè m'han canviat tot. Aquests dos darrers en compten. Per tant, opinions jurídiques no m'atreveixo a donar i visionari tampoc ho sé. Però, malgrat aquestes prevencions o aquestes clàusules de descàrrega, ho he apuntat abans. Jo crec que hem arribat a un punt de no retorn. L'estat espanyol, com a centre de poder, com a l'estat em refereixo als que controlen la veritat, és igual que mani el PSOE o mani el PP. Que al final tinc la sensació, i ara que estic al Congrés, que tampoc manen gaire. Que el que manen segueix sent aquest funcionariat. Si mana el PP, com que són més col·legues, doncs manen més, i si mana el PSOE, no mana absolutament gens. Hem arribat a un punt de no retorn. Si l'estat espanyol hagués estat més intel·ligent i abans de 2010 ho hagués ofert, deia abans, un blindatge de competència, impacte fiscal, qualsevol cosa, segurament una majoria de catalans ho haguessin acceptat un encaix diferent dintre d'Espanya, de tipus federal o confederal. Avui hem arribat a un punt de no retorn. Primer, no veig que des de la part espanyola, des de la part de l'Estat, hi hagi ningú amb capacitat de fer una proposta, perquè al revés, amb aquests últims anys, a por ellos i más, ni català, ni de qualsevol cosa, sobre la irrupció de Vox ha fet que el PP es dretmitzi molt més i l'oposició és molt més frontal. Per tant, des de la perspectiva espanyola no veig cap proposta, cap via de solució. La taula de diàleg aquesta és un taburet, això és una cosa pensada en clau electoral de cara a Catalunya, això no és absolutament per res. I de la banda catalana tampoc crec que si ara ens vinguessin amb un estatut, vingués, que us retornem l'estatut de 2006 que va retallar el Constitucional. Jo crec que avui, després de tot el que hem passat, després de l'octubre que vam intentar votar, que ens van pagar, que han negat que ens han pagat, que fan tan mal una cosa, mals diferents, però fa tan mal una cosa que han personat les nostres vides. Tot el que hem tingut que sentir, que després de les manifestacions, la repressió, hi ha 1.000 persones, que parlem dels 9 presos polítics, però hi ha 1.000 persones que estan imputades i altres que estan a la presó, presó preventiva, altres que afronten peticions de pena duríssima. I jo crec que la part catalana tampoc acceptem i que majoritàriament, una part molt majoritària de Catalunya ja no veu una altra alternativa que no sigui la independència. Arribats aquí és un punt de no retorn i una de dos, o ens aniquilen per complet. S'ha demostrat que malgrat que es capçarin líders polítics, doncs ve una altra lleva, una altra generació que agafa el comandament fotran tots a la presó, doncs sí, o acaben d'una forma nihilista, ens aniquilen, o Catalunya serà independent. I jo personalment tinc el convenciment que Catalunya serà independent dintre d'aquesta dècada dels 20. Sense la bola de vidre, i no t'ho puc prometre, perquè tinc el convenciment. Hi ha una pregunta, n'hi ha 3 de xat. Ignasi Florit, fem una de sala i una de xat, demana si partim de la premissa indubtable que la monarquia és una institució, no una persona, demanen a la ponència si creu que la monarquia espanyola és una garantia de l'estat de dret en els termes recollits a la Constitució. Potser que la torni a llegir, perquè no sé si és una pregunta seriosa
o Sergio Candy Gracia. Partiendo de la premisa indubitada de que la monarquía es una institución, no una persona, la premisa indubitada ya sería por cree yo, que la monarquía española es una garantía del Estado de Derecho y los términos recogidos en la Constitución. No, jo crec que la monarquia està actuant com una garantia de l'estado de desecho, no de derecho. Clar, una monarquia tindria que ser, doncs això, hi ha molts països i democràcies avançades que tenen monarquia, però es caracteritzen per una neutralitat exquisita des del punt de vista polític i una conducta exemplar. Cap de les dues coses es pot predicar de la monarquia espanyola. De la monarquia espanyola no es pot predicar cap tipus d'exemplaritat. Hi ha memes que corren por ahí, però a ver si los dos yates que teníamos se llamaban Fortuna i Bribón, què esperabais, no? Doncs no és, òbviament, cap mostra d'exemplaritat i vam tenir el jutjar aquí l'audiència de Palma el cas Nos, per tant, vull dir, és una institució molt esquitxada, les seves persones molt esquitxades per escàndols de corrupció i, per descomptat, no ha estat gens neutral. El discurs que el rei fa el 3 d'octubre, a la por ellos del rei del 3 d'octubre, és el que acaba de desconnectar a molt bona part de la població catalana de dir no vull saber mai més res en aquest estat. Esteu nom, per favor? Endavant. És que Europa es considera que Espanya és una democràcia consolidada, però un poc com els organitzadors els catalans, Anglaterra havia fet un referèndum i no va passar absolutament. No entenc com poden comparar les dues democràcies, perquè algunes... Clar, perquè... Perdona, Jaume, he de fer pregunta. Berta demana si... Berta demana com és que a Europa poden considerar que Espanya és una democràcia consolidada quan a Escòcia van fer un referèndum i no va passar res. És aquesta la pregunta. Clar, perquè nosaltres coneixem molt bé la nostra realitat, però si tu ara fan anàlisi, bueno, que la teva especialitat, perquè jo dic una cosa i resulta que ets una experta en el dret d'Islàndia. Si tu has d'analitzar un ordenament jurídic estranger, tu et bases pels textos legals, no? I llavors, clar, la imatge que es té, doncs Espanya va fer una transició que s'havia qualificat de modèlica i apuntava bé al principi. A partir del Tejerazo, ve la Luapa, després l'etapa de l'Aznar i s'ha produït una regressió, però al principi apuntava bé. I llavors tenen la idea que vam passar d'una dictadura a una democràcia. Espanya s'ha modernitzat molt, entre altres coses, perquè han passat més de 40 anys des de la Constitució i, naturalment, que la tele ja és en blanc i negre, és evident, no? I Espanya s'ha modernitzat i s'ha obert, ha entrat a la Unió comú després de la Unió Europea i, per tant, la imatge des de fora, una imatge molt superficial, una imatge de meteosat, per entendre'ns, l'Espanya compleix tots els estàndards. Els que viuen aquí i especialment els que ens dediquem a l'ofici de postular, que anem cada dia suplicant justícia pels tribunals, sabem que això no és sempre així, però com que ells des de fora no tenien aquesta idea, i després un divorci triga més o menys, o l'índex d'encert judicial, segurament a tota Europa poden dir coses, però no tenien. I clar, ha estat arraent amb el tema basc, no s'ho van plantejar perquè tothom considerava, ho he dit abans, que si es lluitava contra una banda terrorista, doncs es podia... Que altres democràcies no ho haurien fet, excepte la guerra bruta, ni contra terroristes. Però clar, amb el cas català s'ha vist molt evident. El cas català ha posat el focus sobre Espanya i el cas català ha fet que es veiés. I s'ha vist amb les euroordres. Les euroordres fan trampes. Quan envien la primera euroordre, marquen, sabeu, que a aquestes altres tothom té un màster en euroordres, no? Les euroordres té un primer sistema que hi ha 32 delictes, una queixa i un dels delictes, homicidi, tràfic de persones, tràfic de drogues, entrega automàtica. No em pregunto, és la persona buscada, però això li entrego i punt. El principi de confiança recíproca entre els estats membres de la Unió Europea. I clar, Espanya enllarena fa la trampa, primer a Bèlgica i després ha fet 5 o 6 vegades. Primer a la meva, després enllarena la trampa de marcar corrupció. I llavors quan diuen, això no és corrupció. No, si és que la malversació sempre ha sido corrupció. I és clar, però és que fins a 2015 l'única malversació que tenies era malversació per apropiació indeguda. Ja que és corrupció, si jo administro diner públic i me'l foto a la butxaca o li dono al meu amic Sebastià, això és corrupció,
però a 2015 introduïu una nova modalitat comissiva que és malversació per administració deslleial, i que això no sé ben bé, ara ja ho ha interpretat el Suprem, però no sabia ben bé què era, però això, evidentment, corrupció no és. I, per tant, quan això, el novembre del 17, ho envien a Bèlgica, de seguida ho alertem, i el tribunal els diu que no, i clar, llavors aquest principi de la confiança recíproca, els tribunals belgues el comencen a mirar amb lupa. Perquè aquí ens ho comencem a mirar amb lupa, però és que després d'això, i que ja els havien dit que no, ho tornen a fer a la segona belga, a l'escocesa, a l'alemanya, a la segona escocesa, a la tercera belga, ho han tornat a fer moltes vegades. Per tant, aquesta confiança, en principi de pensar en un estat democràtic, després resulta que els condemnen per sedició. L'acusen per sedició diversos instituts internacionals, Amnistia, International Trial, Human Rights, diverses institucions internacionals, el Comitè de Prevenció de la Tortura de Nacions Unides, els relators especials en matèria de minories i en matèria de dret de llibertat d'expressió, que aquestes estan dient que aquestes condemnes són absolutament irregulars, doncs la gent comença a qüestionar-ho, però clar, llavors no s'ha plantejat. També, òbviament, hi ha l'atenció, però com és que no ens deixen fer un referèndum? És la cosa més normal del món i des de molts llocs no s'entén. El tema dels europarlamentaris, si no jura la Constitució, no, en sentit té. Recordeu que va haver un moment que la GEC va dir com que no estan empadronados o no estan empadronados donde viven, los excluyen. Ens van donar, no va arribar 2 hores. Des que ens van notificar, ens havien avançat per telèfon, però des que ens notifiquen la resolució teníem 2 hores. Estaven debatint què feien. I corríem el risc que si no s'obrien mentre recorrien, que ens tinguessin per decaiguts perquè la llista no estava presentada i ja ho perdíem tot. I llavors vam tirar mà de 3 persones que teníem a mà, però un dels que vam posar era el Gonzalo Boye. El Gonzalo Boye no li faig jurar la Constitució, no li faig jurar res. Però el Gonzalo Boye no és espanyol, és xilè i alemany. I com a alemany, resident a Espanya, té dret a... Ell no vota en unes generals, però ell vota en unes europees perquè és un europeu, un alemany, que està domiciliat a Espanya. I aquest senyor, que pot ser escollit eurodiputat, li farà jurar la Constitució espanyola, li farà jurar la Bundesconstitució, no? Però la Constitució espanyola no tenia cap sentit. I aquestes coses que no tenen cap sentit i que insisteixen, i la GEC, però què és això? La GEC aquesta, i insisteixen, i fa 2 setmanes ho han tornat a dir, que el Suprem ha beneït el que havia fet la Junta Electoral Central. Demanen la qüestió prejudicial a Luxemburg i després quan arriben no fan ni cas. L'Oriol Junqueras no ha pogut prendre posició. Tot això va fer un fòssil. A mi em consta que des de les principals cancelleries europees, que van tenir un bri d'esperança quan va arribar en Pedro Sánchez al poder, perquè al principi pensaven que el problema era el Rajoy, que el problema era de la dreta espanyola, hem vist que amb el govern socialista la cosa segueix funcionant exactament igual. Que no s'investigui la monarquia, que estan investigant a Suïssa. El tema no he citat abans, que és un tema que m'afecta professionalment. El tema dels atentats del 17A. El tema dels atentats del 17A és evident, i això està documentat, constància absoluta, que hi havia una connexió entre l'imam de Ripoll i el CNI en visita. Un senyor que està condemnat per tràfic de drogues i després, quan se l'expulsa, es recorre l'expulsió i misteri, no sé si hi ha algú que porti estrangeria, que em digui si mai a la vida sap o coneix algú que conegui algú que li hagin revocat una ordre d'expulsió després d'una condemna de 5 anys per drogues. Absolutament insòlit, que el tenien monitoritzat, que els veïns diuen que hi havia 4 persones a la calle i només es troben 2 perfils genètics i un no sé què, que veuen sortir la seva furgoneta després de la deflagració, que la furgoneta estava 2 dies a uns quants quilòmetres de la casa d'Alcanar, que el seu mòbil segueix estant actiu 3 dies després, que hi ha 2 vols aquella nit des de l'aeroport del Prat i la cèl·lula de Ripoll ha anat a l'aeroport del Prat. Tot això és d'una entitat suficient com perquè es vulgui investigar. Quan aquí jo he anat en nom dels pares d'un nen de 3 anys que va morir, el nen de Rubí que va morir a l'atemptat de la Rambla, hem intentat posar-ho això de manifest, no, i allò que deia la Fiscalia, de forma crítica, el jutge, quan anem al revés, és una teoria conspiranoide. Jo no afirmo, ho dic per televisió, ho he escrit, jo no afirmo que Sati sigui viu, jo tinc el convenciment que sí, però no ho puc afirmar
però el que sí que puc afirmar amb tota la rotunditat és que no hi ha evidències que siguin morts, perquè al final es troben dos perfils genètics, un sí que quadra perquè és el germà de dos terroristes que després de mort poden fer la confrontació fàcil, i l'altre el constaten amb una xilava de color caqui de la talla 52 quan el Sati tenia la talla 56 i la seva xilava era de color gris. I com que hi ha un altre, doncs dedueixen que és ell. I hi ha altres testimonis que diuen que hi havia més gent a la casa. Igual, però s'ha tancat en fals. No sé. I per què? Hi havia potser una implicació del CNI, implicació no dic que fos un atemptat de falsa bandera, però sí una negligència absoluta. És a dir, aquest estat, doncs, cada setmana, el que em preguntava el periodista, quina casualitat, no, és que cada setmana, repasseu, a mi, no sé si us passa a vosaltres, la noció del temps, entre això de la pandèmia, però especialment és que, clar, és que si comptes el temps que ha passat per notícies d'impacte que han sortit, és que en un mes han sortit 8, i et sembla que ha passat, és tot tan intens el temps que Tenim una pregunta de xat. Núria Riubó diu, bona tarda, no troba que al Poder Legislatiu li ha anat molt bé aquest estat de dret formal per les seves corrupteles, però d'això ha participat i s'ha beneficiat igualment l'estat català també aquests anys. Però no entenc gaire la pregunta. El poder legislatiu li ha anat molt bé aquest estat de dret format per el poder legislatiu en si no és res. El poder legislatiu al final som una sèrie de senyors i senyores que som allà escollits diputats i que alguns som independents, molt poquets, la majoria estem integrats en partits polítics, és al final el que dominen el cotarro. Moltes vegades que Espanya, més que en democràcia, per Espanya, per Catalunya, per les illes, més que en democràcia, vivim en partitocràcia, perquè teòricament els partits polítics haurien d'haver un funcionament democràtic, però no és així. Ho he explicat alguna vegada també, el Congrés dels Diputats, cada vegada que hi ha una votació, com veieu les imatges de la tele, és quan li està preguntant el Casado al Sánchez, i llavors està ple perquè té morbo. Una vegada acaba això i li pregunta un de no sé quin grup, el ministre no sé què, ja està tothom al bar o fora, o de passeig, o en altres reunions, no? I llavors es van debatint temes i hi ha poquíssima gent, està més buit que ara això aquí, bueno, proporcionalment no, i hem debatit 8 temes, per tant, quan jo surto a parlar, la majoria dels que hauran de votar ni m'escolten, ni els interessa, no sortim a debatre, sortim a monologar, quan jo parlo és perquè, per si els telenotícies me'n pilla un trosset, o si no ho penjaré als xarxes, tinc un canal de YouTube on poso això, que està molt seguit, s'ha qualificat al sector d'humor, però està molt seguit, no? Però no té cap sentit. I llavors toquen un timbre i de cop votem 8 coses seguides. I llavors les votacions són digitals perquè el portaveu de cada grup fa que sí, que no o abstenció. I la majoria de diputats no saben ni què estan votant, i és que encara s'equivoquen, encara hi ha moltes equivoques. Per tant, és una teatre. Per tant, el poder legislatiu no sé el que és. El sistema està controlat bàsicament pels partits polítics i per un alt funcionariat que és el que el maneja. I d'això s'ha beneficiat tothom, sí, s'ha beneficiat tothom, partits polítics espanyols i els partits polítics hegemònics a cada territori. I, per tant, la crítica és una crítica a la línia de flotació, hem de canviar radicalment el sistema. És un sistema formalment democràtic, però materialment no ho és. Ferran Gomila. Ferran Gomila, advocat. El problema de l'1 d'octubre és que va comparèixer a votar possiblement la meitat del cens electoral. Es calcula. I dels votants, més del 90% van votar positivament. Però l'altra part del cens que va votar no se sap, en teoria, que hagués votat o que no hagués votat. En el cas improbable, al meu entendre, que hi hagi un referèndum regular pactat amb l'Estat o imposat per Europa, com avui de matí ens deies, faig 2 preguntes. Primera, quina densitat del cens de la població s'admetria per part vostra o teva com a mínima per donar un resultat legítim i vàlid? Quina densitat de cens de compareixents votar? Segona, quina majoria d'aquests votants, senzilla o qualificada, penses com a ponent o preconitzes que seria suficient i legítima? Només una majoria simple o una majoria qualificada? I en cas que sigui qualificada, quina quota de qualificació? Sí, repetiré la pregunta. Ferran Gomila demana
per abreujar quina densitat o quin tant per cent del cens s'emetria per donar el referèndum, un eventual referèndum com a vàlid, a parer de Jaume, i quina majoria seria dels votants seria necessària per prendre una decisió al respecte de la independència. Vinga, començo per la premissa. L'1 d'octubre era un referèndum que des del punt de vista de la legalitat espanyola era il·legal i el Tribunal Constitucional l'havia declarat invàlid. I a més, recordeu que el Tribunal Constitucional va fer per primera vegada ús de les facultats exorbitants que la reforma del 2015 li havia donat per posar multes coercitives i autotutelars. Això va fer que la sindicatura electoral que havia estat nomenada acabés plegant, que per cert estan tots imputats i a l'espera de judici aquest curs. Per tant, aquest referèndum era il·legal des del punt de vista espanyol i especialment no complia els estàndards de la Comissió de Venècia. I és evident que aquest referèndum va anar a votar molt majoritàriament gent que era partidària de la independència. Dit això, perquè sigui internacionalment reconegut, ha de complir els estàndards de la Comissió de Venècia. Has plantejat, jo has començat a plantejar i després has vist com em mirava i has canviat, dius un referèndum acordat amb Espanya i llavors has vist com em mirava i dic, o imposat per un tercer, això sí que és possible. Quina participació hauria de tenir, quina majoria? Doncs no ho sé, la que es decideixi, la que es pacti. A Canadà van fer unes lleis de claredat que exigien un percentatge mínim de participació i un percentatge mínim de suport a la independència del Quebec. Aquí podria ser des de qualsevol participació i un vot més a favor o en contra, a exigir uns quòrums reforçats tant de participació com de suport a la independència. Però això és el que estem demanant. Si hi ha un consens gran, hi ha diversos consensos, és a dir, partidaris de la independència o no ho sabem perquè com que sempre hem tingut la comptança a través de vots de partits polítics i jo entenc que molta gent, si de votar entre aquesta oferta em quedo a casa, i després estan els comuns, que no sempre estan en una banda o en una altra, no compten. Els estudis demoscòpics diuen que els partidaris de la independència poden estar entre els 55 i els 60, però no ho sabem del cert. Però el que sí sabem segur és que hi ha una majoria amplíssima de catalans i catalanes, entre el 70 i el 80%, depèn del moment en què es fa l'estudi, que el que sí volen és que es permeti la celebració d'un referèndum. El que sí aboguen és pel dret a decidir. Molts d'ells per votar que no, perquè no volen marxar d'Espanya, perquè ja els està bé, perquè tenen vincles, perquè no volen pel que sí. Molts per votar que no. Per això hi ha una majoria amplíssima. El gran consens és en contra a favor de la república i en contra de la monarquia. Però l'altre és sobre el model d'immersió lingüística del sistema educatiu català. Els tres grans consensos de la societat catalana en aquest moment. I per tant, des de la part catalana estem disposats a parlar de tot. Seurem no a la tauleta de diàleg aquesta, sinó perquè algú segurament quan intervingui des del punt de vista econòmic a Espanya obliga a adoptar passes en aquest sentit, doncs seiem i imposem. Doncs ha d'haver-hi aquesta mínima participació, ha d'haver-hi aquest percentatge, el que es digui, i llavors ja ens esforçarem per guanyar. Ho acceptarem, el que sí. Sobre el que hi ha una pregunta de xat. Josep, tu has demanat... Sí, un moment. Pregunta de xat. Mariano Reaño, diu el número de codollat 2606. Quina solució podria tenir el biaix dretà a la judicatura espanyola? Aquesta no és de nota, aquesta és llarga. Que el principal problema que té molts, té un problema per dalt. Ja l'he dit abans. Si són els partits polítics els que anomenen el Consejo i a més no anomenen pensant en de qualificació, sinó com vamos a controlar mejor por detrás, després això s'impregna a tot el sistema. Però té un altre problema per baix. El sistema d'oposicions és un sistema demencial. Primer perquè produeix un biaix sociològic, com a mínim. Només els joves de classes més acomodades poden permetre's fer una oposició. Els joves de famílies de classe treballadora ho tenen molt més difícil. També hi ha excepcions amb això i algú que és molt brillant. Per tant, una primera. Segon, és un sistema que és memorístic. És un sistema que és memorístic i no garanteix
la capacitat d'anàlisi i crítica jurídica. I després és un sistema que ja quan acaba l'oposició, que una nana de 22-23 anys amb la carrera recent acabada, tens 4 o 5 anys enclaustrat, sense nòvio ni nòvia o veient-se no sé què, estudiant. Surt d'allà i se'n quadra la Guàrdia Civil. I llavors els fots en un centre que tenim allà a Vallvidrera y allá los inculcan, los abogados los van a engañar, cuanto menos los contaminéis, no confraternicéis. Acaben tots endogàmicament, la majoria de jutges, fiscals i secretaris s'han casat entre si. I llavors són gent que està allunyada de la població, no viuen. I després, com que a sobre la tradició opositora bàsicament és del centre d'Espanya, doncs a les perifèries tenim pocs jutges nadius. I després molts dels que venen, com que venen amb aquesta mentalitat d'autoritat de l'imperio, no fan cap esforç. Tant el català el mallorquí no són tan difícils d'entendre. I hi ha jutges que porten molts i molts anys i que no fan cap esforç. I si ho saben, fan veure que no ho saben. És a dir, no hi ha cap esforç. Per tant, ha de ser un sistema que s'ha de canviar radicalment. Ha de canviar pel sistema d'accés a la judicatura i pel sistema de selecció de la cúpula judicial, que són els que anomenen també els tribunals d'oposició, amb un biaix molt conservador dels que formen part d'aquests tribunals, etc. Josep de Lluís, endavant. Sí, per retornar un poc als termes jurídics i per intentar qüestionar la secretaria de coneixement del processal. Si creus que l'aplicació del 324 de la llei d'enjudiciament criminal ha estat un exemple de manual d'una legislació que s'acaba inaplicant, perquè el 324 com a mínim aquí s'ha fet l'excepció regla, i després quasi m'entendreix que tinguis una llei que es digui llei Cuevillas, perquè jo penso que no l'aplica. Abans de publicar-la, el sistema ja està preveient quin serà l'argument per no aplicar-la. Sí, ara faig el resum. Demanaria que les preguntes fossin sobre el tema debatut, que és l'estat de dret. Bé, ara, sí, bé, certament sí. En Josep de Lluís demana sobre el 324 de la llei d'enjudiciament criminal, que semblava que li sembla que és un article ja destinat a no aplicar-se des del seu naixement i que passa en aquesta anomenada llei Cuevillas, que sembla que és una reforma del 324, una reforma no nata encara. Si càndidament pensa que s'aplicarà. Si pensa càndidament que s'aplicarà. La candidesa és un valor. Soc un càndid, sí, soc un càndid. Anem a veure. L'article 324 de l'ELECRIM, des de 1882 fins a 2015, deia que si en el plazo de un mes no se hubiera acabado el sumario, el juez instructor dará parte semanalmente al presidente de la audiencia de las razones que han impedido. Això sí que no s'havia aplicat mai. És cert que el sistema en general, els legisladors, pobrets, fem lleis i tal, el sistema se les apanya per seguir fent el que feia i interpretar la llei a la seva conveniència. Però respecte a la llei Cuevillas, aquí ens trobem el 324 i això no s'havia aplicat mai. El 2015, la llei català, la 41-2015, modifica el 324 de l'ELECRIM i estableix aquella chapuza legislativa, un nyap, perquè deia que les causes durant 6 mesos, però es podran provar 18 dels motius pels que es podia acordar la pròrroga, la declaració de complexitat eren complexíssims, només tenia intervenció fiscal, però tot això va donar lloc a una doble crítica, una crítica doctrinal. Jo tinc un manual publicat sobre el procés penal de les reformes del 2015 i tots els catedràtics i professors que vam intervenir a les jornades i el llibre aquest dèiem que això era, des del punt de vista jurídic processal, era un nyap absolut perquè era una indefinició que feia, efectivament, que cada jutge l'apliqués com li donava la gana, no donava audiència, altres no, complejo porque el testigo tiene un primo que vive en Burdeos y por tanto ahí feien cadascú que I després l'altra crítica va ser una crítica jurídico-política, perquè això, com que era el fiscal, el fiscal,
la sol·licitud de declaració de complexitat i pròrroga, doncs, i tenim una justícia que no és imparcial, doncs això va permetre que moltes causes de corrupció que afectaven el PP acabessin arxivades. El cas Passarel·la, per citar un exemple clar, que afectava el president de Múrcia. El fiscal no va demanar la pròrroga, no va poder fer instrucció d'impunitat. I per això les associacions de fiscals, inclús les conservadores, inclús la AF, l'Associació de Fiscals, que és la conservadora, va criticar. Per això els partits d'Esquerra, PSOE i Podemos, van dir que quan podrien ho derogarien, això. I a l'inici d'aquesta legislatura hi havia una proposició de llei de Podemos per derogar. I llavors, quan em toca a mi intervenir, ja havia presentat una esmena dient que no m'agrada una cosa ni l'altra. No m'agrada que es permeti, que es fomenti, com va fer la llei 2015, la impunitat de moltes causes de corrupció. No m'agrada que el sistema és complex, és un bodrio, però tampoc m'agrada que tornem al sistema d'abans de 2015, on les instruccions duraven 8, 9, 10 anys, i a més amb aquesta punyetera costum, que si tu estás leyendo no sé qué testimonio, imputar... Mire, por si acaso, para darle más garantía, lo cito como imputado, que si tendrá derecho, porque tendrá con abogado, podrà mentir, però ja m'has imputejat, i et tens d'anar allà, he de pagar un advocat, i si a sobre soc una persona amb certa notorietat mediàtica, els diaris aniran publicant que estic imputat, i això. I això el jutge t'hauria de desimputar l'endemà, però fins que arriba l'autotransformació o això no et desimputa. I per tant dic, no m'agrada això, però tampoc m'agrada que tinguem aquí un ciutadà imputat indefinidament, perquè, escolti, l'Estatut del Contribuent diu que una inspecció fiscal màxim 6 mesos. En matèria sancionadora administrativa, corregeix-me si no és així, 6 mesos és el que pot durar un expedient sancionador i si no caduca, no? Dic, doncs, això igual. Llavors faig una esmena dient, escolta, si hi ha 6 mesos d'inactivitat, s'arxiva. Llavors surto, em diuen que sí, no hem trucat. Jo parlem d'un grup petit, som 8. A més, aquell dia estava sol, o sigui, era jo sol, no? Un grup petit i relevant, som els abastats, perquè som a l'última fila darrere la columna, això sí, jo estic encantat perquè estic a la porta del bar i com que soc cafè addicte, doncs aprofito molt la meva ubicació, no? Perquè no pintem res, i em diuen que sí, però la sorpresa la tinc quan l'endemà em truquen des del Ministeri. Nos ha convencido tu enmienda. I llavors em truquen també de Podemos, el Jaume Sens, i ens ha convençut la teva esmena i tal, i volem fer, no exactament la teva, llavors volem fer una transaccional perquè no es vegi que és la que ha proposat l'advocat de Puigdemont, no? I llavors fem una transaccional, que és el que s'ha aprovat finalment, que és 12 mesos i demana 6, seria la lògica, però com la justícia no està com Hisenda dotada, ni com l'administració, doncs vinga, acepto 12, com anem a dir companyia. Doncs 12 anys, i que si vols prorrogar, que sigui amb, i aquí no és ingenuïtat, és esperança, perquè em vaig preocupar especialment de posar sancions de nul·litat. Si el jutge vol prorrogar, ha de donar vista a les parts, acusacions i defenses, no només els fiscals, sinó els particulars. I, a més, ha de dir per què no ha pogut acabar a temps. Això s'ho podrà patillar, perquè no m'he desenganxat la mascarita, igual, no? Però quines diligències ha de practicar i quina rellevància té. Per tant, ha d'haver quines diligències. I si no es compleix això, les actuacions practicades són nul·les. Per tant, els jutges ho hauran de respectar. Estava ara, com has dit, buscant el BOE si avui no s'havia publicat. Serà la llei 2-2020, no es diu llei Cuevillas. Ell ha dit així la premsa, perquè al final trobem que és una proposició de llei de Podemos, un text transaccional pactat entre Podemos, el Ministeri i jo mateix, que l'acaba recolzant tothom, i quan arribem al moment de la Comissió de Justícia, la representant del PP diu que la llei que vais a aprobar lleva la exposición de motivos de la proposición de Podemos, que era de derogación, y ahora no estáis derogando, estáis reformando. Llavors, escolta'm, el mío sí que vale. I llavors, clar, l'exposició de motius és la justificació de la meva esmena. Per això l'hem dit de confio que valdrà fins que s'aprovi la nova llei d'enjudiciament criminal. Cosa que llavors ja veurem el que passa, que em fa molta por, perquè això de donar-li la instrucció al Ministeri Fiscal és un sistema que funciona al dret comparat, però el dret comparat, les fiscalies que tenen no te lo afinen com aquí. Per tant, aquí em fa molta por. I llavors sí que afecta això. De fet, es diu que el funcionament real del sistema processal penal és el millor termòmetre per veure com funciona efectivament una democràcia. La Constitució, les lleis poden dir el que vulguin,
però per veure quin grau de compliment efectiu té una democràcia, el millor termòmetre és com funciona el procés penal. En cualquier caso, ha hablado durante su exposición de la corrupción judicial y política en España, de la deriva autoritaria de la derecha española, de que en España no se tolera la disidencia, de las leyes franquistas, etc. Sin embargo, bueno, no me ha sorprendido tanto de lo que ha hablado, sino de lo que no ha hablado, aunque, bueno, de cierto modo también tampoco me sorprende. Ha hablado pues de la corrupción política y social que existe en Cataluña ahora mismo también. Ha hablado de las revueltas violentas, manifiestamente violentas del año 2019. No ha hablado de la gran gestión de competencias que tiene Cataluña en España, que es de las comunidades autónomas que más competencias tiene cedidas. O como tampoco ha hablado de la vulneración de los derechos sociopolíticos de los partidos y la población constitucionalista o en contra de la independencia en Cataluña. Entonces, mi pregunta en ese sentido sería, es evidente que el gobierno español ha cometido errores en la gestión de la crisis o del conflicto catalán, sin embargo, ¿qué autocrítica haría usted respecto a los partidos independentistas o al movimiento independentista en esta gestión de este conflicto? Moltíssim, Un moment, Jaume. Perdona, la repetició. Bàsicament, que no està massa d'acord amb el que diu. Sí, no gens, sembla que no gens. Raimundo Calda fa una introducció dient que ha parlat, que ja ha parlat de corrupció política, del sistema, de perpetuació de lleis franquistes, però li retreu que no hagi parlat de corrupció política i social a Catalunya, de les revoltes que ell entén violentes de l'any 2019 i li demana quina autocrítica faria sobre l'actitud o la resposta dels partits polítics catalans a la situació. Molt bé, doncs anem a coses. Primer, he parlat poc, però ho he citat. Quan hem parlat per una pregunta que m'han fet per aquesta banda de la bancada de l'esquerra, no de la dreta, més a la punta d'allà, sobre el poder legislatiu, he dit que el problema és dels partits polítics i que això afecta tant els partits polítics hegemònics a Espanya, com he dit textualment, no sé perquè no l'he gravat, com els partits polítics hegemònics a cada territori, i és evident, això és una realitat, la família Pujol està tota imputada per organització criminal, no m'ho torno a posar així. Per tant, vull dir que aquesta crítica l'he fet i és evident també que des del punt de vista polític els partits independentistes han comès molts errors i de molts tipus. Després, les revoltes del 19. És cert que ho condemno que el 2019, quan es va publicar la sentència, quan es va publicitar la sentència, van haver-hi revoltes i alguna d'elles amb episodis de violència, cert. I això ho condemno perquè la violència, des del meu punt de vista, no és admissible en cap suport. Ara, dit això, crec que, especialment des dels mitjans espanyols, s'ha magnificat l'abast d'aquesta revolta. A qualsevol protesta de qualsevol tipus hi ha molta més violència. A la vaga del taxi que vam tenir a Barcelona mesos abans va haver-hi molta més violència. Aquí el que passa és que cremaven un contenidor i et posaven la càmera aquí baix i semblava que s'estàs cremant l'edifici darrere. Va haver-hi episodis de violència, són condemnables, per descomptat, però la visió que s'ha donat des de mitjans espanyols, que és un dels altres problemes que té, al meu entendre, l'estat de dreta a Espanya, que és que no hi ha una premsa veritablement independent. Ara hi ha certs mitjans digitals que comencen a tenir posicionaments més crítics, però tant la premsa audiovisual, televisions, com les capçaleres escrites mantenen un discurs molt fort. Per tant, van haver-hi episodis de violència que són censurables, però molt menys, que un coneixement directe, que el que s'han produït davant de qualsevol protesta o qualsevol tipus. I ens podem remuntar a la transició i tota la guerra dels astilleros i dels altos hornos, a 1.000 episodis de protestes pel que sigui. Han hagut molts més episodis de violència per descomptat censurable, però aquesta hi ha hagut un interès polític a modificar-la. Més preguntes?
Sí, aquí, no sé qui és primer. No, però perdona, està en primer. Dius el teu nom, per favor. Comparteix, senyor Cuevillas, el pensament de molts historiadors que se sobten no tant d'aconseguir independència com de que aquesta independència se pot fer sense morts. Dit d'una altra manera, una independència reconeguda a Espanya, diuen ells, només pot utilitzar com a catalitzador per despertar Europa els morts. Robert demana que si comparteix el judici dels historiadors al respecte, si ho he entès bé, de que la independència no s'aconseguirà sense que hi hagi morts. Bé, els historiadors examinen el passat i nosaltres estem mirant el futur. Nosaltres estem intentant un camí inèdit. Fins avui, tots els països, tots els territoris que han assolit la independència, i si mirem el mapa d'Europa o del món, és igual, dels últims 50 o 100 anys, el número de països que hi havia fa no sé quantes dècades ha anat creixent sempre, no? Com han aconseguit els països la independència? De dues formes. Una forma és per pacte amb la metròpolis. Quan algú em diu això, que és el que em preguntava abans el company Gomira, dic, vale, com a l'acudit aquest de los Aníbal de Troya, el dic más, perquè a Espanya dubto que mai s'avindria a negociar això. I les altres vies, hi ha casos, a la història de països que han assolit la independència per pactar amb la seva antiga metròpoli. I els altres casos són per formes violentes, perquè hi ha hagut una guerra, perquè hi ha hagut un exèrcit, una guerrilla, no sé què que s'ha fet fora d'un territori i això. A Catalunya un pacte amb Espanya no ho tindrem mai, com a mínim dècades o segles, no? La via violenta ni la volem, ni tenim forces, no tenim exèrcit, ni que tinguem tots els Mossos que no els tinguem, van a Masparrella, una divisió de la Brunei que s'ha acabat la broma. Ni és el nostre tarannà, no volem violència, si precisament el que condemnem, com abans em preguntava en Raimundo, condemnem qualsevol episodi de violència, quan fa les manifestacions, sobretot no en sol paper terra, que no ens diguin que no sé què. I per tant estem transitant una via inèdita, dificultosa, que es basa en aconseguir, com abans es deia, que algú imposi a l'estat espanyol l'obligació de seure a negociar. I això és el que estem negociant. Per fer això calen dos requisits i un detonant. Els requisits és que a Catalunya es mantingui una majoria sòlida i estable, abans ho he tocat, no sé si som al 45 o al 55, però m'és igual, perquè en tot cas el que tinc clar és que és una majoria que és sòlida, no és un suflé, com es va dir, que es desinflaria, sinó que es manté i va creixent. I cada dia, i elecció rere elecció, veiem que cada vegada hi ha més gent independentista. I, en canvi, conec molt poca gent, conec molta gent que no era independentista fa 1, 2 o 4 anys i que ho és ara, i conec molt poca, però molt poca, que ho era i ho ha deixat de ser. Perquè molta gent que pot tenir dubtes, vincles emocionals, com deia abans amb Espanya, deia no sé cap on anirem amb la república i segurament tindrà defectes, però sé d'on vull fugir perquè aquest estat, amb aquesta monarquia, aquesta corrupció, no em coneix. Per tant, cada vegada serem més, la demografia també ens ajuda i, per tant, el primer requisit, tenir una majoria sòlida i creixent. Segon requisit, que el moviment independentista català assoleixi un prestigi, que s'han de fer les coses ben fetes i per això som els principals interessats en que no hi hagi cap episodi de violència, en fer les coses el millor possible. I és evident que hem comès i seguirem cometent errors i, per tant, que el nostre moment tingui un prestigi i a l'altre no hem de fer res. Pel desprestigi de la posició espanyola envers aquest conflicte és que no hem de fer res, ja s'ho fan solets, perquè tot el que hem repassat abans ajuda que des de fora tinguin una visió que qüestiona com és que aquí no es constitueix un referent, etcètera, del que hem parlat abans. I amb això caldrà un detonant que sigui el que determini que algú des de fora obligui a l'estat espanyol a seure i tenir que solucionar. Jo crec que probablement aquest detonant serà la crisi econòmica. Espanya té uns nivells d'endeutament inestables, ens anem als escenaris, ara parlo com a economista, són horrorosos, la vacuna
mentre que es troba, s'experimenta i es comercialitza, passarà un temps llarg. Ens anirem amb uns nivells d'atur. El Col·legi d'Economistes de Catalunya els situa que poden arribar al 29%, que és una brutalitat. Una crisi ens ve a sobre molt més greu que la que vam tenir el 2008. I a sobre en un país que està tan endeutat, perquè ha fet aeroports no hi ha avions, ha fet quilòmetres d'ala més que... i no us ha afectat el tema de l'AVE, però un país que està tan endeutat que lògicament els ciutadans del nord tenien a tu diners, perquè si no et deixo, te'l deixo per a programes concrets i tal. Espanya necessitarà sí o sí un rescat, es vestirà del rescat, de préstec bancari, el maquillaran el nom tot el que pugui, però Espanya serà intervinguda econòmicament, no vindran els homes de negre que deien, ara vindran les dones de blau, perquè a Europa manen dones principalment, i aquest podria ser el determinant. Aquest o qualsevol altre. La vigília que caigués al mur de Berlí, deia abans en un grup, ningú pensava que l'endemà cauria el mur de Berlí. Semblava que era una cosa que era eterna, improbable. Perdó, no sé qui hi ha algú que pugui concedir. No, era una qüestió logística. Hi ha algú que pugui concedir l'aigua? Gràcies. Una qüestió humanitària. De drets humans. Endavant. Moltes gràcies per la... Voldria saber, vist aquest panorama un poc desolador en quant a l'estat de dret d'Espanya, i també des del punt de vista com a persona que està dins del moviment independentista de Catalunya, però a més quan regular que som d'Espanya, o de l'estat espanyol, si té qualque esperança que, vist que des d'Espanya mateix crec que té mala solució, perquè des del centralisme crec que és molt difícil que donin un sobrada per fer que diuen per poder arreglar aquesta situació. Si té qualque esperança en que des d'Europa puguem arribar a que hi hagi un encaix de distints territoris d'Espanya o que Espanya assumeix que hi ha distints territoris dins del seu estat i també en quant a l'estat de dret a dins d'Espanya. Si hi ha qualque capacitat que des d'Europa diguin escolta que no ho podré. Sí. En Andreu Ballà demana si, al vista del panorama desolador de l'estat de dret, que ha dibuixat en Jaume Alonso, si té esperances que des d'Europa s'assumeixi la diversitat i que se digui que al final l'actuació de l'estat de dret no és tan pura ni tan bona com se'n vol fer creure. I jo crec que Espanya té solució, Espanya necessita una solució. Aquí diferenciaria. Jo crec, ho he dit abans, ho he dit moltes vegades en públic, jo estic convençut que Catalunya serà independent abans del 2030 perquè hem arribat a un punt de no retorn i tornarà. Això provocarà, i tant de bo, des de la meva òptica, no sigui el 2030 sinó el 2024. Això provocarà un efecte en cascada. Abans parlava de la crisi econòmica, de la més que molt probable, gairebé segura, que és un luxe, gràcies, senyoria. Catalina, gràcies. Moltes gràcies. Espanya és un gran país. Espanya és un gran país, tu miris com tu miris, des del punt de vista de recursos naturals, de clima, de gastronomia, de la gent. Jo faig una crítica molt acerada a lo que és el deep state i d'això, però també m'agrada explicar que quan durant el judici del procés anàvem 14 o 15 advocats catalans que dinàvem i sopàvem a Madrid, i anàvem als restaurants i ens feien, alguns eren cares conegudes i parlaven català, lògicament, i sal, perquè eren molts, mai vam tenir cap incident. Potser ens miràvem a la cara, però mai cap incident, que al revés era molt freqüent que algú digués mucho ánimo,
si os marcháis me dará mucha pena, pero lo entiendo perfectamente, fuerza y no sé. Per tant, Espanya és un gran país amb capacitat de regeneració. El problema que té Espanya és que té unes èlits que són les que controlen el país que no el deixen evolucionar i que des del punt de vista econòmic és el que els economistes Acemoglu i Robinson definirien com a èlits extractives. Mira l'IBEX 35, les grans empreses d'Espanya són antigues empreses públiques avui privatitzades o empreses que d'una forma o una altra depenen del BOE, per el preu de l'energia o per l'obra pública o el que sigui, la immensa majoria. I llavors Espanya té un sistema institucional de poder polític i econòmic que li impedeix evolucionar i, a més, dispendi els diners, hi ha una crisi dels partits arreu de corrupció i això impedeix que Espanya pugui prosperar més del que Catalunya, com deia, jo tinc el convenciment que d'una forma o una altra acabarà marxant i això serà un gran revulsiu. Tinc aquest convenciment, també tinc el convenciment de que direm, les llibres d'història que deies abans parlaran de Felipe VI i Último d'Espanya, perquè la monarquia s'acaba, crec que és insostenible. Crec que el CIS fa molts anys que no pregunta sobre la monarquia perquè el resultat seria esfereïdor, però que cada dia, no només a Catalunya, on hi ha una majoria amplíssima en pro de la república, sinó al conjunt d'Espanya, cada dia la gent que optaria per república versus monarquia és una majoria molt més àmplia. Per tant, crec que Catalunya marxarà, la monarquia desapareixerà i donarà pas a una república. Està per veure si a partir del moment, amb la crisi que es produeixi, quan marxa Catalunya, això comportarà que altres territoris, el País Basc, Navarra, les Illes, les Canàries, jo què sé, també segueixin la seva via o, efectivament, l'estat espanyol s'haurà de posar les piles, té gran potencial i un altre estat espanyol és possible, hauria estat possible, ho he dit abans. La majoria de catalans l'hauríem inclòs en primera persona, l'hauríem admès fa 10 anys. Tots tenim vincles, el meu nom Alonso Codillas no són 16 cognoms catalans. Tots tenim vincles, família, a tot arreu, però hem arribat a un punt de no retorn als catalans. Però espero, jo sempre dic, que Espanya li vagi el millor possible. Tant de bo Espanya fos un país tan fort democràticament com el Regne Unit, perquè llavors no hauríem tingut els problemes que hem tingut, perquè no haurien deixat fer un referèndum i haurien seduït a la majoria de l'electorat català perquè votés a favor de quedar-se, com el Regne Unit o Canadà. Alguna paraula més? Sembla que no. En el xat tampoc. Jaume, ho podem donar per tancat. Moltes gràcies per... Que m'havien portat aigua i estava... Bueno, te la pot veure igual. Moltes gràcies per la teva presència aquí, moltes gràcies a la comissió. Està representada, molt ben representada, la Comissió de Drets Humans del Col·legi d'Advocats per organitzar aquest acte, que està molt enriquidor, molt il·lustratiu i ens ha donat esperances un poc llunyanes, certament, de que la llibertat és possible. Gràcies a tothom per la seva assistència i fins la propera.